línies generals hem fet un partit molt complet a nivell defensiu i a nivell ofensiu. Considero que a nivell ofensiu ha sigut el millor partit des que vam agafar la selecció, i aquesta és la línia. Jo ens hi comento a les jugadores que és un equip en constant evolució, que faríem una bona Nations, estem aquí, ho volem demostrar, volem més, i dimarts esperem a les famílies, a l'afició, que començarà la nostra etapa de la Nations al Nacional. I la primera part ha sigut una dinàmica, ha hagut algun moment de descontrol, que ells també han tingut alguna ocasió, però nosaltres no hem deixat d'insistir en treballar juntes per intentar les transicions, que crec que aquí hem arribat, no, en perill, i considero que és de les primeres parts amb millors ofensives jugades, no? La segona part potser hem començat una mica més amb una alçada més baixa, ens ha costat els primers minuts, fins que a nivell condicional també ens costava, però tot i això hem tingut menys transicions ofensives, però aquestes han estat bastant clares, no? A l'hora d'arribar a l'àrea, fins al punt del minut 19 de la segona part, la Tere ha fet un travesser que ha estat determinant, no? Poc després ens fan el 2-1, hem canviat una mica el dibuix perquè estava era un moment per arriscar més, i així ha arribat el 2-2. En primer lloc és aquesta barrera, no? de puntuar ja, l'hem trencat, que era molt important. L'ambició no té límits, però sempre per davant amb la humilitat que tenim com a referència, no? com a país i com a representació del país.